primer lloc, nosaltres hem votat en contra de l'urgència perquè enteníem que en aquesta moció no s'afegia, no hi havia cap verb concret que justifiqués l'urgència d'aquesta moció, més que un posicionament del que el Partit Socialista ha expressat en diverses ocasions. Per això hem votat en contra d'aquesta urgència. En segon lloc, aquesta moció ve a ser una cristal·lització del que hem sentit diverses vegades, que és això de l'antipolítica, no? Passar-se el dia apel·lant a uns acords, a unes lleis, a un marc legal que primer la majoria de la població no va votar i que en tot cas ni que hagués votat té tot el dret d'impugnar-la. Quan una persona se salta la llei està delinquint. Quan moltíssimes persones impugnen aquesta llei el que estan demanant és un canvi en l'ordenament jurídic. I perquè la llei és els fonaments bàsics en què ens dotem entre tots i totes per establir la nostra convivència. I per tant, si hi ha una part important de la població, no entrarem en majories socials, que aquí es fa un ús bastant discrecional del que són les majories socials, i fins i tot l'independentisme també l'hem fet, i això soc capaç perfectament d'acceptar-li. No hi ha majories socials suficientment àmplies segurament per parlar de majories socials, però que sí que és ben segur és que hi ha una part de la població que està impugnant aquest ordenament jurídic. Per tant, els polítics el que no poden fer és anar amb les lleis defensant-les tot el dia com si no hi hagués cap tipus de moviment, com si la població ni tinguéssim dret mai ni a qüestionar aquest ordenament jurídic, perquè precisament a la gent que volem fer de la pràctica política una cosa lloable, el que ens interessa és agafar els anhels del moviment popular i social i convertir-lo en una cosa que sigui pràctica. Això vol dir nous ordenaments. Vostè parla molt de diàleg. Diàleg és diàlogos, dues persones. O sigui, dos elements, dos actors han de parlar i s'han d'entendre. Un diàleg, per exemple, comú en referència d'això, hagués pogut ser les més de 10, més d'11, més de 12 vegades en què aquesta part substancial del poble de Catalunya, expressat a les urnes i amb els seus representants electes, va dir: escoltin, aquí hi ha una majoria que vol impugnar aquest ordenament legal. Com ho fem? Vosaltres no tenen dret a dir res perquè vostès estan sotmesos a una llei. I així, una vegada, dues vegades, tres vegades, quatre vegades. Això no es pot parlar de diàleg. Més enllà d'això, vostès diguéssim, critiquen les majories parlamentàries i estan dins del seu dret. Jo els recordo dues majories parlamentàries extremadament nocives per la salut democràtica d'aquest país. Una, la que tots recordaran, la majoria vergonyant després del no és no, que va permetre seguir governant a qui està governant l'estat espanyol, que és el partit, diguéssim, amb més imputats de la història de l'estat, segurament. I la segona majoria, una majoria que nosaltres ens encarreguem de recordar perquè és una majoria que va tenir molts efectes sobre la vida de les persones, va ser aquella que es va fer a Malagosia quan vostès amb el Partit Popular van retocar la sacrosanta Constitució per prioritzar el deute a qualsevol altra consideració. Per tant, quan parlen de majories i quan parlen d'ordenaments legals, nosaltres, disculpi, però tenim molts i molts dubtes. Sap per què som tan vehements? Sap per què som tan vehements amb vostès quan no voldríem ser-ho? Quan voldríem donar-los la mà i dir parlem de debò? Som vehements perquè vostès estan mentint, menteixen, se situen en un punt neutral en el que no estan. I li donaré dos exemples molt particulars i que venen a cristal·litzar això perfectament. El seu portaveu, parlant dels CDRs, insurrecció i enfrontament civil. El senyor Ábalos, secretari d'Organització del PSOE. Els CDRs és el germen de la Kale Borroca. Vostès han inoculat el germen de la criminalització de la persecució política. D'això se'n diu apuntar. Vostès han inoculat aquest germen. Més elements. Vostès parlen de desproporció. Jo estic d'acord amb el senyor Villasenyor. No és una desproporció, és una aberració jurídica. És una aberració en termes de llibertats que serà un episodi en aquest país que s'estudiarà. Tingui un clar, això no és una qüestió de desproporció de descuit del jutge, és una qüestió de persecució política reiterada. I jo els pregunto, què van fer vostès quan es plantejava un referèndum? Què va fer el seu partit quan es va plantejar un referèndum, que era la manera política per excel·lència que aglutinava el conjunt de la població? Aquell 80%, el que volem apel·lar una altra vegada, aquell que dèiem, volem decidir, què volem fer amb el futur de Catalunya? Vostès no hi van ser en aquesta premissa. Ara, quan hi ha aquesta crispació, quan hi ha hagut tota aquesta trepitjada de drets, vostès ens venen a parlar de concòrdia. Ens parlen de concòrdia i parlen de Kale Borroca. Ens parlen de diàleg i parlen d'insurrecció i de guerra civil. Home, no pot ser, no es pot estar a missa repicant, no pot ser sopes i sorbet, no pot ser, i nosaltres serem beligerants amb que es vulguin mantenir en aquesta suposada neutralitat i siguin una part substancial del problema. Em sap molt greu, votarem que no. Esperem trobar-los ara sí, en algun moment, en un camí més del mig que el que estan ara.